guarda-te-la per tu, que no la vull saber. Saps que ho faré de totes maneres? Silenci! Què fas? La seva història comença al palau. Ell era un reu com nosaltres. El palau d'Herodes estava captiu. La seva bellesa salvatge Va fascinar a la fillastra del rei. era la més bonica que Herodes havia vist. Complia tots els seus desitjos perquè el posava calent. Salomé, que era aquesta, sabia que el rei feia tot que ella volgués. No hi ha cap home ni rei en el món que no pugui ser controlat pel desig d'un cos. Vull saber més, explica'm més d'aquesta Salomé. Era una serp que incitava el pecat i es va obsessionar amb el Baptista. Va seduir a un pobre soldat, volia baixar a la presó i allà va veure un home nu i empresonat. Vull saber més, explica'm més del pobre Iocanaan. La mano era Iocanaan, desitjava tocar-lo. La seva bellesa la va fascinar, no podia deixar de mirar-lo. Ella volia tocar el seu cos, sentir-lo a prop, poder-lo besar. Aquell home la fascinava del tot. Encara que ell la rebutgés, va ser l'únic home que no va poder seduir Salomé. Volia besar els seus llavis i a ell li va demanar: deixa'm besar els teus llavis, després podràs marxar. La va rebutjar i la va insultar, per bruixa la va condemnar a l'infern. Si no pot ser meu, de ningú més serà, de ningú més serà. Faré que et tallin el cap. Va demanar sense pietat Que Herodes matés aquell home. Si balles per mi, si et deixes tocar, tindràs el cap de Iocanaan. Herodes li va dir: a Iocanaan va decapitar, ella va tenir el seu cap. Deixa'm besar els teus llavis, no us vas voler besar. Ara sóc jo que et beso. ja no pots escapar. Herodes no creia tot el que havia vist, tanta sang el va horroritzar. Era conscient que això era el presagi d'alguna desgràcia més gran. I a Salomé va fer matar El desig d'un petó robat va acabar amb dos caps tallats. El desig d'un amor frustrat a tots dos els va condemnar. Els va condemnar.